veiem que l'extrema dreta ja s'exhibeix sense pudor, no? I ja directament fa una, diguem, apologia, no? De la crueltat i del racisme i de moltes de les idees que abans defensava de manera vetllada. O dient directament que una persona és islamòfoba. Sí, efectivament, representants de l'extrema dreta del nostre país diuen, no, amb orgull diuen, jo sóc islamòfob. Jo no m'imagino algú dient, jo sóc judeòfob. Miquel, bon dia, benvingut al Cafè d'Idees. Estem més a prop d'eleccions que mai, ho veus a prop? Sí, jo crec que... I veus a prop per tant que Vox governi en aquest país? Sí, sobretot perquè a Espanya no hi ha hagut mai un cordó sanitari com sé que hi ha hagut a altres països, no? De la dreta voler traçar una línia vermella amb l'extrema dreta. Aquí des del minut 1 hi ha hagut una sintonia i una assumpció, diguem, de totes les propostes que feia l'extrema dreta per part de la dreta per governar. I per tant és molt possible que si l'aritmètica electoral dona, finalment el PP abraci Vox per... Però quan dius sintonia parles del Partit Popular. Evidentment, hi ha molts grups, ho dèiem fa un moment, que no volen, per exemple, provocar una moció de censura perquè no volen estar al costat de Vox. Sí, però el major èxit de l'extrema dreta ja no és, diguem, que en algun moment hi hagi pactes per governar, sinó que també la dreta assumeix gran part de l'argumentari de l'extrema dreta, i ho veiem també a Catalunya, i ho veiem a altres territoris de l'Estat on, efectivament, l'extrema dreta ha sabut imposar determinats marcs, determinades propostes que altres partits han fet d'ells, també, no? I, per tant, jo crec que això el que facilita és un camí per a aquest pacte de naturalitzar una sintonia entre la dreta i l'extrema dreta que a altres països ha costat molts anys d'arribar a aquest mur entre dreta i extrema dreta, però que malauradament doncs, avui dia ja a Alemanya, a França i altres països sembla que ja hi ha una via directa, no, d'enteniment i és possible que a Espanya també. I avui veiem, Miquel, una cosa que pot resultar contradictòria, que és la visita de Pedro Sánchez amb el papa de Roma. És un socialista exhibint una molt bona sintonia amb un papa que critica l'extrema dreta amb duresa, que critica la política d'immigració, de no deixar entrar els immigrants, que critica la guerra... És que és una postura cristiana i amb l'humanisme cristià, que assumeix que totes les persones mereixen els mateixos drets. Jo penso que no està renyit, diguem, una postura progressista amb allò que diu aquest papa i l'anterior, també. Sí que és curiós que qui s'arroga moltes vegades la representació del cristianisme és precisament l'extrema dreta que va en contra dels propis valors del cristianisme. Per tant, a mi no em sembla incoherent que el representant de l'estat espanyol es reunisca amb el representant de la fe catòlica al món i que troben punts en comú, perquè efectivament sí que hi ha. Hi ha punts en comú, sí. Tu dius que l'extrema dreta és experta en camuflatge. A què et refereixes? Què vols dir? Bé, durant molts anys ha jugat al camuflatge, és a dir, emmascarar d'alguna manera algunes de les seves propostes, diguem, excloents, autoritàries, racistes, amb altres tipus d'impactes emocionals, perquè la gent vagi assumint tot. El que passa és que estem en un moment polític, a mi em sap greu, però em sembla que ja des de fa uns anys fins ara ha perdut la vergonya, i per tant veiem que l'extrema dreta ja s'exhibeix sense pudor, i ja directament fa una, diguem, apologia de la crueltat i del racisme i de moltes de les idees que abans defensava de manera vetllada. Ara ja directament ho podem veure amb Donald Trump, ho podem veure amb els líders, per exemple, israelians, exhibint una soga defensant la pena de mort. És a dir, que hem traspassat ja una línia que s'està... O dient directament que una persona és islamòfoba. Sí, efectivament, representants de l'extrema dreta del nostre país diuen, no, amb orgull diuen, jo sóc islamòfob. Jo no m'imagino algú dient, jo sóc judeòfob, o jo odio els jueus, com algú sí que s'atreveix a dir amb els musulmans, però en canvi sí que s'ha normalitzat aquest odi, i sí que s'ha normalitzat que està bé discriminar o menysprear algú per la seva fe, per la seva manera de ser, per la seva manera d'estimar, i aquesta és una batalla també emocional de l'extrema dreta de treure aquesta vergonya, de definir-se com a racista o islamòfob en aquest cas, i això jo penso que és una derrota per a tota la humanitat, que estos odis siguin una medalla, no? Sí. Mila, va, que segur que voleu fer alguna pregunta al Miquel Ramos. Tu que coneixes molt bé el tarannà i la manera de fer de l'extrema dreta, fins ara l'extrema dreta era un partit petit, relativament petit, que ha anat creixent molt en els darrers anys. Com creus que canviarà la seva actitud si realment hi ha unes noves eleccions i hi ha la possibilitat de fer un govern PP-Vox? Fins a quin punt condicionarà i quins seran, en la teva opinió, els punts centrals d'exigència de Vox?
Jo penso que Vox està en un moment d'assentament, és a dir, hem viscut uns anys de creixement i que ha tingut certes reticències de governar amb el PP perquè és més còmode, no?, estar a fora i no tacar-se les mans. I com a valencià, doncs, amb el tema de la Dana, quan se'n van sortir just una mica abans, no?, de que passés tot, doncs no s'ha esquitxat, no?, com es podria haver esquitxat sent part del govern. Jo penso que el repte de l'extrema dreta a l'hora de governar serà que haurà d'assumir tot allò que el partit majoritari, en aquest cas el Partit Popular, posa sobre la taula, però va condicionar molt, sobretot en temes, a mi em fa la impressió, i veient els governs autonòmics, en temes d'exclusió per qüestions nacionals o per qüestions de fe, no?, amb la islamofòbia i amb allò que anomenen l'exclusió, diguem, nacional, no?, que ells diuen prioritat nacional, però que no és més que una exclusió, no? I per tant jo penso que el PP està demostrant que està disposat a tragar amb tot, no? I això és el preocupant, no?, que les línies vermelles en aquest país doncs, no hi ha hagut mai, no?, i sembla que ara tenen molt clar els dos partits, no?, que hauran d'arribar a una entesa. Però també havien proposat il·legalitzar partits independentistes, nacionalistes. Això tu creus que tira endavant? Ho posarà sobre la taula, però per una qüestió propagandística, per una qüestió... Però també van parlar d'eliminar les comunitats autònomes. Sí. Això segurament... Sí, però tot això és part de la parafernàlia retòrica, no?, de l'extrema dreta habitual, però un cop governen, i això ho estem veient, per exemple, amb Giorgia Meloni, no?, que un cop arriba a governar, no?, doncs, de tot el que deia, doncs, el 30%, no? I per tant, doncs, caldrà esperar a veure. A mi em crida l'atenció això que deies de l'odi, no? L'odi com a medalla, no? La indústria de l'odi. Ha de ser una indústria molt potent perquè la compri tanta gent. I és una indústria perquè genera molts diners, és a dir, perquè hi ha persones que treuen benefici econòmic de tota aquesta apologia de l'odi i gràcies també a una sèrie de plataformes, sobretot les xarxes socials, però també a alguns mitjans de comunicació que saben que el mal es viralitza molt més fàcil que altres coses, no? I per tant, tots aquests odis, no?, són molt emocionals, no?, i generen molt de tràfic i molta tensió i per tant això genera diners, no?, parlant en termes empresarials. No? I per tant, sí que és cert que hi ha una clientela disposada a comprar tot aquest odi, perquè la resposta que li dona l'extrema dreta als seus problemes és odia el que tens al costat, no mira cap amunt, no? Que és amagar els problemes estructurals amb un odi, no?, cap als teus semblants, no? I per tant, aquesta competència pels recursos, aquesta, diguem, revifament de les braces dels estereotips i dels prejudicis que tenim històricament a dintre, doncs el que provoca és una explosió de racisme que tots sabem on arriba, no? Vam veure l'any passat a Torre Pacheco, no?, per exemple. Això és el que produeix els discursos d'odi, no? Joan. Jo no sé si està en una pregunta, però escoltant-te em ve al cap una reflexió que em faig jo constantment, no? Perquè des de l'any 23 que a Sánchez li va sortir bé la idea de, escolti, si no em vota a mi, vindrà Vox al govern, i aquesta idea li va funcionar i va aconseguir formar govern, però a mi em crida sempre molt l'atenció tot aquest accent que han posat amb l'extrema dreta i, en canvi, no han ficat l'accent en que, en el fons, Sánchez governa amb l'extrema esquerra i ni siquiera ens atrevim a dir-li. O sigui, qualifiquem a Vox com a partit d'extrema dreta, però, en canvi, no diem si Junts, que canviant la bandera té moltes polítiques que són exactament iguals que Vox, no li diem d'extrema dreta, a Bildu, que és un partit que, ja que tu has fet el terme odi, clarament aplicat a l'odi assassinant a persones. Bildu no ha assassinat a ningú. Bueno, Bildu era la banda política d'un grup armat terrorista com era ETA i, per tant, aplicat a l'odi, el justifica, i ni tan sols ens atrevim a dir que és extrema esquerra. O sigui, crec realment que davant dels problemes que han portat a l'ascens de Vox, que és com s'han degradat els barris, com han empitjorat la vida de les persones, com molt votant d'esquerra s'ha acabat abandonant a l'esquerra, no només a Espanya, a molts llocs d'Europa, i se n'han anat a partits de dreta radical. El que fem és, en vez d'analitzar el problema, criminalitzar en les formacions polítiques que apareixen i el que, en canvi, encara ens sembla més inquietant, que és els seus milions de votants, perquè, clar, dir que tota aquesta gent és d'extrema dreta és dir, doncs, escolti'm, una part importantíssima de la població d'Almeria, on Vox ha guanyat el PSOE, doncs són d'extrema dreta. A totes les capitals de província espanyoles, on a dia d'avui governa Vox, durant aquests 3 anys que es porta de mandat, tampoc he vist que hi hagin persecucions a l'Ku Klux Klan. O sigui, per què ens hem centrat en criminalitzar amb uns i, en canvi, hem blanquejat els altres? I jo crec que aquí hi ha un element que, com a mínim, a mi em dona per reflexionar.
Bé, jo el que crec és que aquesta equidistància, no?, de parlar d'extrema esquerra quan parles d'extrema dreta, i m'agradaria saber quines mesures de l'extrema esquerra criminalitzen un determinat col·lectiu que ha estat estructuralment castigat, o quines mesures d'extrema esquerra no van en contra dels drets humans. M'agradaria saber-ho, que estan avui dia a la política, perquè si pots posar algun exemple t'ho agrairé, però... Que posi un exemple, Miquel. Sí, per exemple, la persecució del dret de la propietat, per exemple, la persecució de l'empresa. Això són mesures, clarament, per exemple, les mesures que s'implanten utilitzant una lògica nacionalista d'exclusió de depèn de quina mena de col·lectius per sobre dels altres, són clarament mesures d'extrema esquerra. I, per cert, el Parlament Europeu els va equiparar. Va equiparar el feixisme i el comunisme i va dir que els dos eren mals del segle XX i els va posar en igualtat de condicions. Però estem comparant partits socialdemòcrates, perquè no oblidem que Bildu, igual que Esquerra Republicana, igual que Podemos o Sumar, són partits socialdemòcrates. Aleshores, Vox és un partits comunistes que estan instaurant un règim autoritari comunista. És a dir, les hipèrboles jo crec que no ajuden tampoc, no?, a fer una bona radiografia. De tota manera, comparar el que és una recepta per a solucionar els problemes que té qualsevol ciutadà, d'accés a la vivenda, de precarietat laboral o molts altres, no?, que travessen del propi sistema capitalista, no?, comparar això o donar una solució a això a base de receptes racistes, excloents, que tornen a posar en qüestió que les dones hagin de lluitar pels seus drets, no?, comparar això amb mesures contra l'acumulament de la riquesa per part dels fons voltor o dels grans propietaris, pense que és una comparació una mica banal, no?, i pense que en aquest sentit parlar en termes d'anar contra la propietat privada o anar contra... quan evidentment en Espanya no estem vivint una societat comunista. Aquí no hi ha lleis, per exemple, que castiguen els fons voltor, que no s'ha tornat els diners que se va invertir a la banca durant la crisi econòmica, per exemple. És a dir, aquí no veig jo que hi hagi ni tan sols socialisme, no? És un lliure mercat absolut, no? I per tant, parlar com si aquí hi hagués un règim comunista em sembla absolutament desbaratat. No? Miquel, en aquesta polarització de la política et volia preguntar pel paper dels mitjans de comunicació. No m'agrada usar allò de pseudoperiodistes, que fem servir a vegades quan parlem de Vito Quiles, per exemple, que ha estat expulsat del Congrés. Quin paper juguen aquests pseudomitjans, aquests, diguem-ne, pseudoperiodistes? Bé, avui dia hi ha una sèrie d'artefactes, sobretot a través de l'arribada d'internet, a partir de l'arribada d'internet, que són molt útils per crear relats alternatius, diguem, a la comunicació tradicional, com són els mitjans de comunicació convencionals, no? I aquí hi ha una via absoluta primer de negoci, perquè tot això és un negoci, però també de la batalla cultural i política que porta endavant l'extrema dreta creant relats alternatius. És a dir, cada cop la gent llegeix menys els mitjans de comunicació i creu que s'informa més a través de les xarxes socials, no? I les xarxes socials, mentre estan en mans de qui estan, no?, i personatges com Elon Musk, com Mark Zuckerberg, que estaven a primera fila quan Trump va guanyar les eleccions aplaudint-lo, no?, doncs, evidentment, tots els algoritmes i tot el que envolta les xarxes està molt viciat i està molt escorat a la dreta. I l'extrema dreta allà guanya, és a dir, guanya el relat a les xarxes socials. Sense dubte, perquè no té línies vermelles, perquè no té cap tipus de problema en fer servir la mentira, la desinformació, no?, i on els periodistes tracten de donar una reflexió o una informació amb dades i amb raonament, l'extrema dreta juga contínuament amb l'emoció, no? I per tant són titulars molt espectaculars, molt sensacionalistes, i no hi ha sanció tampoc per la mentida, no?, i per la difusió de l'odi, no? I per tant aquí hi ha una carretera que és absolutament sense límit de velocitat, no?, i els altres anem respectant les normes, no?, i evidentment ens passen directament, no? I és possible sortir d'aquest sistema de bombolles en el qual la gent només rep el missatge que millor s'adapta a les seves conviccions? És el biaix de confirmació. Funciona així, no? És a dir, si tu tens ja un prejudici, no?, i és igual que te conten una mentida i te diguen que 50 marroquís han fet no sé què, encara que siga mentida, si tu ja tens aquest prejudici racista, doncs ja li donaràs credibilitat perquè tu vols creure, no?, perquè ja penses que això passa, no? I per tant, cal una tasca molt pedagògica, no?, per part dels mitjans de comunicació en primer lloc i els periodistes també, assumir que nosaltres moltes
moltes vegades amplifiquem molts dels marcs i moltes de les trampes que l'extrema dreta posa constantment per a ser notícies. I aquesta és l'habilitat de l'extrema dreta, saber imposar els temes, saber imposar els marcs. Ho hem vist amb el tema del burca, ho hem vist amb un munt de temes, no?, on l'extrema dreta s'ha sabut estar allà i que tot el debat i tot el focus mediàtic gira al voltant d'ells, no?, tot i que no aporten després cap solució honesta als problemes, no?, que efectivament tot el món està pensant. Milagros i Joan, si voleu fer una última reflexió pel Miquel. Milagros? Sí, justament la darrera encíclica del papa fa molt d'èmfasis en aquest poder incontrolat que ara són els que posseeixen i controlen aquestes xarxes socials, que no tenen cap regla deontològica. La gran diferència entre els mitjans tradicionals, que també s'equivoquen, però la gran diferència és que els mitjans tradicionals es fan responsables del que publiquen, mentre que en aquestes xarxes la mentida és el que impera, no? Però això no es podrà canviar fàcilment. Si no hi ha voluntat, òbviament no es podrà canviar. El problema és que aquí, per exemple, i ho hem vist amb algunes mesures anunciades per aquest govern, no?, de censurar el contingut a les xarxes als menors d'edat, doncs tampoc soluciona res. Els menors són hàbils i sabran buscar una porta d'entrada lateral, no per arribar a les xarxes socials. Aquí el problema és Elon Musk. Aquí el problema són les grans tecnològiques, que ningú les sanciona, ningú les posa allà contra la paret perquè assumisquen una sèrie de regles democràtiques, no?, que sembla que estan exempts, i la responsabilitat no ha de caure en l'usuari, ha de caure en qui té el poder de comunicar. És correcte el terme tecnofeixisme? Absolutament. Només cal veure quin és el pla, per exemple, de Palantir, no?, d'una de les empreses que, per cert, té contractes amb el govern espanyol actual, no?, a defensa, no?, i altres tecnològiques que obertament han dit que no creuen en la democràcia, no?, que són una mena de projecte autoritari i jeràrquic on només han de governar els millors, i els millors, òbviament, són els que ells decideixen que són els millors, no? I estem en aquesta fase. Com deia abans, ha perdut la vergonya l'extrema dreta, no? Ja obertament és capaç de dir-te que no creu en la democràcia, no? I que la democràcia és un obstacle. És un obstacle, efectivament. Joan, vols afegir una cosa més? Últim minut? Ha estat molt curiós en els darrers temps, perquè efectivament el govern s'ha queixat molt de les xarxes socials i tal, però després, en canvi, Pedro Sánchez s'ha llançat. Ell ha utilitzat les xarxes socials, o sigui, ha passat d'intentar-les combatre a participar d'elles per intentar fer el mateix que feien altres. Jo també penso a vegades que poder els mitjans de comunicació convencionals hem tingut una part de culpa. Sí. Perquè, clar, quan diem que és veritat, que és mentida, també què li interessa a la gent? Per ficar un exemple clar, doncs si en el nostre país el cultiu de marihuana té un tractament jurídico-penal més laxa que altres països, i això fomenta la delinqüència, no dir això obertament és el que fa que altra gent ho expliqui a través de el que vosaltres en dieu pseudomitjans. I això ens porta a una darrera reflexió. Només Vito Quiles és un pseudomitjà, o també hi ha altres mitjans que senzillament per ser correes de transmissió, per subvenció, per interès, per afinitat ideològica o per tota la vegada d'un govern determinat també es converteixen en un pseudomitjà? Efectivament, tota informació que estiga subordinada als interessos d'un partit polític, no? Doncs, òbviament, o d'un govern determinat, no hauria de tindre aquesta pàtina informativa, no?, que d'alguna manera tracta de vestir-se, no? Però, efectivament, jo penso que el periodisme va molt més enllà, no?, de l'ús que puguen fer determinats grups, i no parlo només de partits polítics, puc parlar també de projectes inclús empresarials, no?, que fan servir la informació, no?, com una mena de màrqueting en benefici propi, no? Jo penso que la informació està per sobre tot això, i per això defensa també la tasca de la pluralitat mediàtica, i penso que en aquest país hi ha molts bons periodistes a tot arreu, a tots els mitjans de comunicació i de tots els colors polítics, no? El que passa és que estem molt contaminats i és un descrèdit per a la professió també que hi hagi elements i personatges, no?, que facin servir aquesta professió, no?, per altres interessos. Miquel Ramos, gràcies de veritat per haver estat aquest matí aquí amb nosaltres al Cafè d'Idees.